Avui fem les albergínies farcides de la meva mare, l'àvia Gertrudis. Per fer-les necessitarem 3 albergínies, 250 grams de carn picada barrejada, una ceba, un gra d'all, oli d'oliva verge extra, sal i pebre. Per fer la beixamel necessitarem 50 grams de mantega, 40 grams de farina, 750 mil·lilitres de llet, una mica de nou moscada i sal. I per al gratinat, una mica de mantega i formatge ratllat. Comencem a netejar les albergínies. Els hi traiem la part verda i els tallem per la meitat. Les salem i les deixem reposar uns 10 minuts. Posem a escalfar una cassola amb aigua i afegim mitja tasseta de llet. I coem les albergínies 6 minuts per cada banda. Les retirem del foc i les deixem refredar. Ara anem per al farcit. Començarem per picar l'all i la ceba. La sofregim a foc suau, no ens ha de quedar massa daurada. Quan tinguem la ceba cuita hi afegirem la carn i mentre es va coent anirem per les albergínies. Retirem la polpa i la piquem i un cop la carn picada sigui cuita l'afegirem també a la paella. La deixem un parell de minuts més, salpebrem i reservem. I ara anem per la beixamel. Agafem un cassó. Hi posem la mantega, escalfem i quan s'hagi desfet afegim la farina. Remenem fins que ens quedi homogeni i afegim la llet i remenant amb la batedora l'anem escalfant. Salpebrem i afegim una mica de nou moscada i continuem escalfant fins que arrenqui el bull. Afegim una mica de beixamel en el farcit, remenem bé, tastem el punt de sal i ja ho tindrem llest per farcir. Agafem les albergínies, les farcim i les cobrim de beixamel. Hi posem uns trossets de mantega, formatge ratllat i ja les tenim a punt per entrar al forn. En aquest punt, si volem, les podem deixar a la nevera i les tenim preparades amb antelació. I just abans de servir-les, les torrem lleugerament amb el gratinador i les servim. Esperem que us hagin agradat. Si és així, no oblideu donar-nos un like. I si us subscriviu, rebreu un avís quan publiquem les noves receptes.